En el poema de Shakespeare, que deia primer, Venus, primer, s'esparvera quan el noi li diu que l'endemà al matí irà al senglar. I per fer-li odiar la caça de tal bèstia carnissera, li descriu la fúria i el perill, que son morro obre sepulcres per llombar. Li diu que vagi a caçar animals inofensius, la guineu, l'isard, la llebre. Fa una descripció també guapíssima de la llebre, com fuig tan de pressa, tan bonica. Té versos d'aquells que només ell sap col·locar, com quan diu Venus, veient que et negues a l'amor. Què és el teu cos? Què és el teu cos sinó una tomba ansiosa? Aquella nit, la deessa enamorada la passa lamentant-se entre els arbres foscos, lamentant-se del que té por de que passarà. I quan es fa clar, sent els crits dels gossos i es posa a córrer per trobar els caçadors. De cop, veu el senglar amb el morro tallit de vermell. Després, comença a trobar gossos ferits. Té por de trobar-lo mort, però pensa que no pot ser, no pot ser que es mori Adonis. Car si mor, la beutat morirà amb ell, i el caos tornarà si mor l'ovell. I al final el troba, caigut, sagnant, veu la ferida oberta al seu costat, la veu i no la vol veure, que és quan Shakespeare fa aquella vella comparació amb les banyes del cargol, que el toc més lleu les fa retreure, i així els ulls d'ella, al veure el ferit de mort, s'han reclòs el vell dins del seu cervell. Ell mor i ella maleeix l'amor, i ella és Venus. Ell mor i ella maleeix l'amor, que des d'ara sempre vindrà mesclat amb el dolor. Aquesta, que diria ara, tampoc és un pròleg, però podria ser també, és, va ser publicat en un diari que es diu Avui, però que curiosament va sortir el 10 de desembre del 98. Abans d'ahir. I era per celebrar la sortida d'un llibre molt bo que es diu Vocabulari rossellonès. És un diccionari. L'article, d'aquest en tinc dues versions, que una es diu A peta vell, que és una expressió rossellonesa, que vol dir a fondo i a tota marxa, a peta pell, o també li titulava Esgordissos, que són com esbossos, em penso, de flingassada. I primer parlo d'aquest diccionari i després vaig aprofitar el tema per fotre un atac contra el surrealisme. El surrealisme, vist com a cosa aparentment molt boja, però en realitat com a repressió contra la bogeria realment desencadenada que hi havia abans, que era el que li diem Dada. A peta pell. Quasi tot aquí són paraules de rossellonès, no se n'entendrà ni la meitat, però es veurà com són. Rataplams, bums, quacs i quics d'alegria per la ben agraciada aparició del ric i bonic vocabulari rossellonès. Un tresor de trabucaires, clafert de joies, que ens ha congeminat en gony Renat Botet. És l'autor. I profitem de l'ocasió per assomar-nos amb aquesta llesca de realitat o de pamboli a la polèmica contra les pipes falses i desvirondades del magre Magritte i per clavar uns esgordissos de flingassada d'Adà a tots els intents revisionistes que engegaren el punxamonines de Breton i la seva pacandalla sospiraire en llurdèria enclenxinada de fer tornar per Nadal cada tros de pintura al seu corral. Quan els galipandos parisencs es van treure de la gorra la matrifaquia surrealista del superrealisme, un indi lionès, és un personatge que sembla un invent però no existeix històricament, en tenim algun llibre, un indi lionès que es deia Emil Malaspina, un sanaire, un metge,
un senaire iretge i no gens llengua espès, que ni que fos per camins de mala vera i plantant cara al Jean de França, el Jean de França és el vent que ve del nord, la tramuntana, que ni que fos per camins de mala vera i plantant cara al Jean de França, es fotisca ja vell tot sol una revista, diguem d'edat, que pel que en citen marca un marimon de bé i es deia manòmetre. De seguida, als pocs mesos de la sortida de l'aparició del surrealisme, que això era l'any 24, va despatxar, en mala espina, que el tal remenament de la secta parisenca era propi de caps de tartana que cerquen la nit per les armàries fent posturetes i amb molt de paraulí. I sense demanar canvi a ningú, el manòmetre número 6 va publicar que les ideiasses de l'inconscient i el conscient que els sobrerealistes garrafinyaven a barrets i barretines no eren més que coques de prat, això sí que s'ha d'explicar que vol dir merdes de vaca, que les ideiasses del conscient i l'inconscient que els sobrerealistes garrafinyaven a barrets i barretines no eren més que coques de prat i que resultava molt més fàcil identificar-les en una campana superior idealitzada. I això fa que desnonar el sobrerealisme, l'extremunciar i n'esgarramatxar el certificat de defunció. Mort de mort sobtada en espiar l'aparició del nounat que anuncia mala espina. El sobreidealisme. Aquest de Lió, els de París, va dir, coi, sobrerealisme. Sobreidealisme. Mau, diu el manòmetre, que els papanyanys de París són uns ganarres de dos aires que fan la puta manyaga espiritista, uns carallassos calcinats que pintimirallen la follia i manicacos dels automatismes, barbatejaires i barloquejaires de truc a l'embut. I n'hi ha de risc, perquè poden fer venir aranyes a petapell, com han llorcat des de sempre els gatinyes de la bota de dalt. Ho és. I llavors hi ha una cita treta d'una frase que diu aquest diccionari rossellonès que diu: tothom reia a part del pare del nuvi. I ara, com que estem al Rosselló, posaré un pròleg que tinc en un llibre real, que és la d'en Pascal Comalada, El trabucaire de Perpinyà, 1998, sí, que es titula Enciclopèdia lògico-fobista de la música catalana. I bé, això està en posició de pròleg, però posa prescriptum. Aquí hi ha una cosa que l'any 98 era certa, però ara ja ha canviat, ja ho diré. Perquè amb una enciclopèdia de la música començo parlant d'una altra cosa, que no és ni de la música ni Comalada, és perquè Pascal Comalada té uns escrits molt interessants en què demostra que el jazz no va néixer a Nova Orleans, com se sol dir, sinó a Figueres. I per això ell proposa que s'ha de desbatejar la Nova Orleans en Nova Figueres. Comença amb un verset meu. No sap quasi ningú on cau la capital del món. El poble de Vilasacre, a prop de Figueres, té 500 habitants aglutinats i uns 45 de dispersos. Una petita església romànica, un bar, una tenda de queviures, una parada dels busos de la línia Figueres Roses i una botiga tancada amb un rètol amb les banderes catalana i occitana i el nom de la botiga, Vilasacre, capital del món. Aquesta botigueta roman sempre tancada perquè han exhaurit l'únic article que venia, el llibret de Carles Fages de Climent titulat Vilasacre, capital del món. Impossible de reeditar perquè l'hereu d'en Fages, el seu fill gran, s'hi oposa. Bé, això amb els anys ha canviat i s'ha reeditat al final. Al final el fill ha entrat en raó.